Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de la Cafetera Express. Com estan? De totes, totes, tenim ja pràcticament tot preparat. El nostre convidat també hi és i dispost a parlar, a comentar de tot el que ha ocorregut al llarg de la setmana a la nostra ciutat i al nostre analista polític també, un poc un, però sempre sabedor de primera mà de tot el que ocorre. I vaig a per davant, vaig per davant, encara que en un poc de retras, don José Villar, bona nit, com estàs? Bona nit i moltíssimes gràcies per la Vaig a per davant, enhorabona, el Madrid va pegar una lliçó magistral en el seu dia al Bayern de Múnich. Pues la veritat és que ningú s'imaginava un 0-4, un 1-1 o un 2-1, o la classificació del Madrid, perquè jo considero que el Madrid es va mereixer ja la classificació Joan en el Santiago Bernabéu, Eh, però ningú esperava un 0-4 la veritat és que tàcticament l'Ancelotti li va donar un repàs a Peu Guardiola i futbolísticament el Real Madrid li va pegar un repàs en totes les línies al Valle de Múnich pues, 12 anys darrere, després tenen l'ocasió de proclamar-se campions pues sí. de nou La dècima tan anhelada, veurem si anhelada. la poden aconseguir Marc, cerca estan Des de Mindanao, don Alberto Pina, analista polític vostè no és tan seguidor del futbol però suposa que ell també aplega les notícies no? Bona nit i és un autèntic plaer, clar que sí, estar amb vosaltres i sobretot en la nostra audiència. I per supòs que així arriben totes les notícies, a vegades antes, a vegades després, en un poquet de retras, però sempre arriben. I naturalment, jo ja me coneixen, jo sóc espanyol per antonomàcia i per tant, tot el que siga que els alemans es foten és una gran satisfacció per a mi. I si a més es fot Guardiola, encara estic més content. Per tant, no sóc exactament del Real Madrid, però estic feliç de que un equip espanyol com el Real Madrid li hagi guanyat i a més humillat i molt per 0-4 al Bayern de Múnich. Una autèntica felicitat des d'ací, sí, des de Filipines. Bona nit. Bé, doncs pues, comencem. Comencem amb el primer tema. Ja saben que així el cartell de la correguda de Bosch que celebrarà el dia 9 d'agost d'un any és una coreguda, pense que fantàstica, per a qui li agrade els bous, per a qui no li agrades els bous, simplement que no vaig a, I punto, o sigui, la llibertat ha de ser per a tot el món. Finito de Córdoba, Juan José Padilla i el senyor Esteve, que no don Manolo, que algú ja ho ha comentat per ahí, és una correguda, José Mi, que és extraordinària, molt cridanera, i ja tinc entès que hi ha moltíssimes entrades venudes. Hombre, yo creo que para los aficionados taurinos, yo no lo soy ni soy experto en el arte de la tauromaquia, pero a mí me gusta, me gusta la fiesta de los toros. No suelo ir a corridas de toros, pero me gusta la fiesta de los toros, la respeto y creo que ese es un cartel de primerísima línea y además es una celebración, es un acontecimiento, es un evento como se le quiera llamar que Gandía estaba demandando durante hace mucho tiempo porque el otro día vi yo la rueda de prensa en la que estaba Agustín Pozuelo, presidente de la de la peña taurina de Gandía y lo decía que pase lo que pase van a seguir reivindicando año tras año las corridas de toros porque además Gandía ha tenido corridas de toros ha tenido una plaza portátil de toros ha tenido ¿Para? dedicatorias ¿Para? dedicatorias a calles a célebres toreros que han nacido o han o han pasado sus, los primeros días de su vida aquí en Gandía por lo tanto Gandía y los toros siempre han estado de una forma u otra vinculados y cuando digo toros me refiero a las corridas de toros que creo que es lo lo, lo normal lo permitido y lo que debería de celebrarse si se celebra. Hay toros y yo encantado de que los taurinos disfruten, es una fiesta muy bonita, porque la verdad es que todo lo que conlleva es muy bonito, da muchos puestos de trabajo a todos los niveles. en Espanya de muchísimos puestos de treball com han com han reivindicat sempre la gente de los toros. I bueno, pues un cartel de primera línea para que la gente de aquí y los turistas i visitants i gent de la comarca lo disfrute. Una tradició que es va perdre, senyor Pina, s'ha recuperat gràcies en este cas al uh, govern i que bueno, la la, la prova palpable és es que sempre que s'ha se fet així correguda de Baus, eh la plaça com diria vularment eh s'ha quedat eh, chicoteta. En este cas, eh podrien fer menció de una tradició que no s'ha perdut al llarg dels anys i és la que ocorre a Oliva, en les festes de Sant Vicent, ahir n'hi ha bous, sí o sí, però de sempre. Efectivament, i a més m'alegre de que siga a Xina. Eh, sap tot el món que a mi no m'agrada no la festa dels bous, no m'agrada la festa de los toros, però evidentment la respete. Jo no, no anat mai a una correguda de bous, sinó penar, si deu vol ninguna, perquè no crec en això, però sóc una persona tremendament respetuosa en aquest tipus de tradicions que són eh, clarament espanyoles. Per tant, tenen tot el meu respecte. Qui ja no té el meu respecte és el Partit Socialista i el Bloc Nacionalista Valencià, perquè el que resulta curiós és que en Gandia estan en contra dels bous i munten una manifestació manifestació i un Cristo cada vegada que n'hi ha una correguda de baus i resulta que en Oliva, que ahir governa el Partit Socialista i el Bloc Nacionalista Valencià, resulta que ahir sí que fan corregudes de baus i a més les fan amb moltíssima alegria i no s'ha sentit que socialistes, ni és nacionalistes, ni és d'Esquerra Unida, hagin dit absolutament res en contra de les corregudes de baus en Oliva, que autoritza l'Esquerra i els nacionalistes a la ciutat d'Oliva. Per tant, resulta curiós que el que en Gandia volen que es prohibisca en Oliva sí que ho permetixen. Diuen que allí en Oliva oliva fan corregudes de bous però que no maten els bous, però el que sí que fan en oliva és embolar-los, és a dir, col·locar-los uns palos cessos en foc en el cap, en els cuernos de l'animal, que el fan patir tot el que faig falta faltar i, a més, és una pràctica que és molt més danyina, inclús, que matar els animals, perquè les associacions de defensa dels animals, els, els animalistes, estan absolutament en contra del bou embolat, que diuen que és molt més danyino que les corregudes de bous i matar els animals. Per tant, resulta curiós que socialistes i nacionalistes sí que puguen embolar els bous en oliva, o el que és el mateix, fer-los una tortura psicològica als bous durant l'acte de l'embolament durant unes hores, i en Gandia vulguin prohibir pràcticament el que és el mateix, les corregudes de bous que es fan en Gandia. És a dir, l'esquerra té dos discursos, el que tenen quan governen i el que tenen quan estan en l'oposició. Quan estan en l'oposició estan en contra absolutament de tot, i quan estan governant fan exactament el mateix que fa el Partit Popular en el tema, per exemple, de les corregudes de bous. Per tant, i acabe. Què són els nacionalistes i què són els socialistes? Pues són una pandilla de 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 polítics sense escrúpuls ningú i de polítics cobards i que practiquen una ideologia cochina, que és criticar una cosa quan la fa el PP i fer exactament ells lo mateix quan estan en el govern. Per lo tanto, els socialistes i els nacionalistes soles mereixen que políticament parlan el major despreci de la societat gandiense, perquè són uns embusteros i són políticament parlant una pandilla de cochinos. Jo per exemple li vaig enviar un correu electrònic a Don Nahuel González, al líder de Esquerra Unida en Gandía Dígale, che, eh? en Oliva Os teus compañeros del tripartito están Fente corregudes de baus Aí tens un cartel de la correguda de baus escanechada A de d'avui, Nahuel González encara ni s'ha molestat Esquerra Unida en contestar-me. És a dir, damunt són covards, no tenen ni la valentia de donar la cara, perquè jo els aprete, els dic de tota la cara i ells ni tan siquera contén, perquè són una pandilla de polítics covards. El tripartito, i ja acabe. socialistes, nacionalistes i Esquerra Unida no són més que una pandilla de covards que no tenen ni la més mínima dignitat política. Encara, senyor Viari, tanquem el tema, no té que estar barallat el de taurí i ser d'Esquerra No, pero el, el tema es que llevan una contradicción que no se aclaran en, entre ellos. Porque, vamos, a ver, antes hablábamos de un cartel, de una corrida de toros, de los que se están haciendo en todas las plazas españolas. Y, y como vemos en pantalla ahora, esto, eh, a mí, emolar a un toro me parece humillante para el animal. Otra cosa es que el animal se enfrente de tú a tú con un torero. Por tradición, porque además incluso hay pinturas secuestres en este país, y dentro de poco vamos a ver algunas cuando se abra una, una cueva del Parpayoc que a final de mes se va a abrir, donde hay pinturas rupestres del enfrentamiento entre el hombro y el toro. Eso se trasladó a las corridas de toros, pero de ahí embolar a un toro, humillarlo, y que después le quiten las bolas y se lo lleven a otra plaza o a otra fiesta. y volverlo a humillar y a humillar y a humillar y a humillar de pueblo en pueblo, eso sí que me parece absolutamente denigrante y humillante. Y luego está el doble discurso. Yo aquí hay un portavoz del Partido Socialista que hace unos años, cuando vino con este nuevo gobierno del Partido Popular la primera corrida de toros, dijo que era antitaurino. Pero no antitaurino. Dice: Yo disfruto yendo a la plaza de toros de Játiva o a la plaza de toros de Valencia a ver los claro. toros, pero no los quiero que hagan en Gandía. Claro, aquí hace un discurso, pero luego se va a la feria de Játiva o a la feria de Valencia. Entonces, eso no me vale. A mí ese tipo de discursos no me vale. O somos todos romanos o todos somos todos troyanos. Perfecto, pues cambiando de tema y en este caso, eh, señor Villar, bueno, pues una cosa sin antecedentes. Eh. En España, y es que un ha admitido a trámite, eh, bueno, pues eh, estará el Prestex que va a hacer el Partido Socialista entre el 2009 y el, 2000, y el 2011. Y incluso se habla de prevaricación y malversación de fondos públicos. Ahí te abre una borda. Eh? Es que este es un tema delicado que ya se vino denunciando desde el principio de legislatura por parte de los servicios económicos jurídicos y por parte del propio alcalde Arturo Torro eh, Cara a los medios de comunicación y en reuniones internas diciendo que aquí se habían cometido una serie de de errores o de, o de, o de contrataciones o de, o de contratos con préstamos a largo plazo, todos, estamos hablando a largo plazo, que claro, el que venga detrás que cierre la puerta y eso, pues bueno, llega el momento en que te dejan en, en la bancarrota y que sin margen de maniobra. De ahí que se fuera denunciando. Nadie se lo creía y al final ha sido el juez el que ha dicho vamos a investigar esto porque no es normal que un ayuntamiento, si tiene que pedir un préstamo de X millones y tiene un plan económico que tiene que ajustar... Y la Generalitat Valenciana le dice que no puede pedir un euro más porque todavía el plan económico no lo ha ajustado. Y tú te buscas una asesoría externa amiga que te haga un informe y lo firmes, pues bueno, eso no ha pasado ni por Generalitat ni el Interventor del Ayuntamiento de Gandía estaba de acuerdo, como así se ha demostrado con papeles. El secretario aconsejó verbalmente y después en acta de que eso no lo hicieran, no firmaran porque no era de ley. Y bueno, pues ahora se ha visto todo y será el juez el que investigue. Pero lo que está claro es que responsables deben de haberlos. Los que aceptaron ese tipo de informes externos, los que firmaron, e incluso alguna entidad bancaria que decía, bueno, pues eh, voy a firmar porque es un ayuntamiento y porque voy a tal y porque tal. Bueno, pues algún responsable debe de haber, porque si no es imposible que esta ciudad, después de los 55 millones del agua, los 10 millones del canon de, de las canalizaciones, etcétera, etcétera, pues después de todo ese dinero... Se encuentre con una hucha que no sé si habían 50 o 25 céntimos de euro y 350 millones de euros de, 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 de deuda a corto y a largo plazo. Entonces, en, este, en este caso, señor Pina, piera que la chene en Santenga, Nemabor, y yo en DIWEN, desde la megua empresa, que me bache al paro un mes antes de que al paro, en compré un Ferrari, y te y de Abalmeu, porque sé que me bache al paro y que las consecuencias les pagará vos Tajo parejo es lo que va a hacer en este caso el Partido Socialista, ¿no? Efectivament, el Partit Socialista va demanar un grapat de crèdits a la banca en, els, en el final del seu mandat la legislatura passada i es va fer d'una manera, pues, jo pense que absolutament irregular. No obstant, serà la justícia el que determine quines són les irregularitats si és que van haver que es van fer durant el mandat o final del Partit Socialista. És a dir, es demanaren un grapat de préstamos sense l'autorització del secretari de l'Ajuntament, sense l'autorització de l'interventor municipal i sense l'autorització tampoc de la Generalitat Valenciana, el qual és obligatori i és preceptiu. Per lo tant, eh, ens van deixar arruïnats, el senyor Orengo i el Partit Socialista ens va deixar arruïnats sense l'autorització administrativa des que tenien l'obligació d'informar favorablement i no ho van fer a favor d'eixos préstamos. Per lo tant, el senyor Orengo va incurrir en una doble responsabilitat. Per un costat, la responsabilitat política d'arruïnar a la ciutat. I això ja està pagant-la perquè la ciutadania el va condenar a anar-se'n a l'oposició i a deixar de ser alcalde de Gandia. No, més mai tenim que tornar a tindre ni al senyor Orengo ni a ningú del Partit Socialista detentant l'alcalde. El dia de Gandia. Però és que, a més, es deuen de determinar si van existir més responsabilitats de, eh, dins de l'àmbit judicial, si responsabilitats administratives o inclús responsabilitats penals. I deuen de ser els xutxes, en este cas el juzgat de Gandia, és es que determinen en el seu moment si van haver o no. Jo desitge, desitge que els xutxes determinen que n'hi ha responsabilitat eh, judicial tant per part del senyor Orengo i del Partit Socialista com per part també d'alguns bancs, d'alguns directors de banc que es van votar totes les lleis a la torera i per culpa d'ells i del senyor Orengo, Gandia avui per avui està arruïnada. Jo desitge fervientment que el senyor Orengo i els directors dels bancs que es van votar la llei a la torera responguen davant dels tribunals de justícia. Ho desitge de tot cor, però no seré jo el que diga si tenen responsabilitat judicial o no ne tenen. Deu de ser el juzgat de Gandia el que ho determine perquè per això estan els jutges. Però jo, en el meu cor, en el meu, eh, en el meu cor dins de mi, jo desitge fervientment que Orengo s'assente en el banquillo dels acusats, ell i tots els membres del Partit Socialista Que van a arruinar la ciudad de Gandía. de tema, señor Hay un apunte que me gustaría hacer, y es que hay una cantidad de millones de euros que los bancos han solicitado al ayuntamiento, de estos de largo plazo y tal, me estoy refiriendo a estos que están, están en, en la documentación del juzgado, que los están reclamando al ayuntamiento. Claro, los bancos quieren cobrar y el ayuntamiento dice: Bueno, yo quiero saber en, en, de qué manera y por qué se han dado ese tipo de préstamos y, y bajo, qué, bajo qué directrices, porque no tenían autorización de nada, de nadie. Entonces, al tomar esta determinación el juez, todo eso todo eso queda ahora en stand-by, en stand hasta que se resuelva en un sentido o en otro, si se piden o no se piden responsabilidades, etcétera, etcétera. Por lo tanto, todas aquellas amenazas de embargos y tal, y cual todo eso ha quedado de momento ahí en stand-by. Pues ese ahí aún volvía a arribar, pero cambiando un poco la noticia, porque cuando uno se afona en el mar, señor José, yo usted lo sabe perfectamente, eh, te dos opciones, no, no tocar... No tocar terra i a continuar afonant-se perquè hi ha arenes movidisses d'aquest tipus o pegar aquest impuls que pareix que avui dia ja està pegant I estic en referència a aquesta última Setmana Santa que eh, les dades, les xifres han sigut espectaculars i sobretot eh, molt eh, alegüenyes per a la gent que té comerç, que té eh, restauració, etc. Bé, bueno, la Setmana Santa ha sigut... Sido... Yo creo que de sobresaliente, a todos los niveles, y con quien hables de la playa, con quien hables que tenga un pequeño comercio, una tienda, un, un, una hamburguesería, un restaurante, con quien hables está contento. O sea, en este momento la oposición no puede criticar absolutamente nada. Buscarán criticar algo, lo están haciendo ya de por hecho, pero no puede criticar absolutamente nada. Iban, decían, auguraban que el San Festival iba a ser, bueno, botellón, tal, no sé qué, nada. No ha habido absolutamente ningún problema. Ninguno. Y ha traído aquí a 15 o 20 mil personas que quizá no hubieran venido a Gandía, si hubieran ido a Cartagena o a Murcia de, o, a, de buen, de buen o, a, o a Salou. Pero estuvieron aquí, se comportaron, vieron la música indie que les gustaba y ha salido un festival que ya es una referencia. Ese festival ya es una referencia porque yo me imagino que las empresas privadas van a querer seguir organizando este tipo de festivales que conllevan pues, un montón de puestos de trabajo, directos e indirectos. Un montón de gente que viene y un montón de genera economía porque sé al lado de la acampada amigos que tienen restaurantes y han dado comidas, pero comidas y cenas, pero pero repitiendo me, mesas. Ha sido increíble. Eso por un lado. Y luego la playa había que verla. Los chiringuitos todos a pleno rendimiento. Eh, las semanas eh, ha acompañado la temperatura, el sol, la climatología que tenemos que... Tenemos que tocar madera para seguir teniéndola así. Las celebraciones de Semana Santa en Gandía, solamente hay que hablar con la Junta Mayor de Hermandades. Jamás se ha visto tanta gente. Gente de Gandía, gente de la comarca y gente de fuera. Las, la, las celebraciones de la Semana Santa en Gandía cada vez son más un referente nacional. Por lo tanto, si tenemos sol, tenemos playa, tenemos montaña, tenemos muchísimos servicios en la playa que están a pleno rendimiento desde, desde antes de que comience la Semana Santa. Y encima los hoteles han estado a tope también, los apartamentos creo que también han tenido unos resultados magníficos. Ha habido gente que ya para este próximo puente de mayo en el que nos encontramos inmersos ya había hecho eh, reservas en vista de lo bien que se lo han pasado. Pues bueno, pues dentro de la crisis yo creo que tenemos, tenemos que felicitar a todo lo que está haciendo este Gobierno. en quanto a la promoció turística perquè ha sido un èxit total. Jo, senyor Pina, eh en broma i mig de Berè, li vaig dir a membres de la de la Setmana Santa de la Junta de Hermandades de la Setmana Santa que feren una carteta a la Santa Sede perquè caiguera sempre sobre els feches perquè realment eh, paga la pena i de fet la gent desvanida, venida, com estava dient el senyor Villar de aquesta Setmana Santa. Efectivament, així és. És una autèntica llàstima que les fetges es canvien eh, per tots religiosos pues, doncs, cada any. Eh, això és una autèntica pena perquè, clar, quan cau la Setmana Santa a final del mes de març no són les millors fetges per a fer la Setmana Santa. La Setmana Santa es, de, es deu de fer aproximadament, pues, doncs, quan, com igual que s'ha fet en guany, és a dir, a mitjà d'abril és el temps perfecte per a fer la Setmana Santa. Però, canviant de, de, de tema, tot ha coincidit bé en guany, però ja feia molts anys que no es veu una Setmana Santa tan espectacular Eh, segons mos compten tots els empresaris de la platja de Gandia... com s'ha vist enguany... jo tinc amics eh, que tenen empreses... que tenen negocis d'hostaleria en la platja de Gandia... i que moltes vegades són pessimistes... perquè les coses desgraciadament no van bé... i esta vegada, en esta Setmana Santa... no he trobat a ningú que m'hagi parlat mal... al contrari, tots han dit el mateix... ojalà totes les Setmanes Santes... se foren exactament com la d'enguany... per tant, ja estem veient un treball ben fet... De, del govern del Partit Popular... i un treball ben fet del regidor de la platja... Pepe Chust i de l'alcalde de Gandia... Arturo Torró. Avui per avui tenim un alcalde de Gandia com Arturo Torró esforçat en fer que el turisme eh, torne a la platja de Gandia com no l'havien tingut mai eh, durant l'època del Partit Socialista. Per tant, tenim un alcalde excel·lent que es preocupa per portar riquea a la ciutat de Gandia i no per portar misèria com portaven els socialistes a la ciutat de Gandia. I d'això és de lo que més content tenim que estar tots, de veure que les coses per fi es comencen a rodar com tenen que anar rodant. Encara estem al principi, falta molt de temps, eh, necessitem que l'alcalde Arturo Torró dure, dure molts anys per a que la platja de Gandia puga estar al nivell òptim que necessita esta ciutat. però per fi estem en la línia recta adequada per a que el turisme vagi a, eh, a tope en la platja de Gandia. I és que ja per fi ja acabe tenim un alcalde excel·lent com Arturo Torró i no aquella pandilla de tararots que teníem antes del Partit Socialista. Eh, déjeme que hi haga una punta respecto al fin de setmana en el que nos encontramos inmersos. la feia d'abril en la platja, que des de l'allumbrau està sent un autèntic èxit, Y con la fila del Motor, yo recuerdo el primer año cuando Arturo Toro propuso al concejal de Comercio hacer una feria del motor, externamente, las voces externas, no porque Bernardo Mendita lo entendió enseguida, pero cuando Arturo Toro propuso hacer una feria del motor en Gandía, desde fuera le decían que estaba poco menos que loco. Pero ¿cómo vas a hacer una feria del motor en Gandía? Si ya hay una en Oliva, no sé qué, no sé cuándo. No, no, Gandía es capital de comarca y desde el principio, desde el minuto cero, se creyeron, ese gobierno se creyó que hacer una feria del motor iba a ser un auténtico éxito y el primer año costó. El segundo, los primeros que querían hacerla eran los propios eh, dueños y responsables de los concesionarios. Y este tercer año hay concesionarios, marcas de primerísimo nivel de Valencia, que no solo vienen, han venido a exponer sus marcas, sino que tienen la intención de situarse en Gandía con, con su tienda, con su exposición, con su servicio postventa, etcétera, etcétera, y con lo que ello conlleva de puestos de trabajo. El año pasado se vendieron 3 millones y medio en coches, 3 millones y medio de euros en matriculaciones. Pues bueno, pues los resultados fueron magníficos. Y este fin de semana, pues Gandía otra vez. La playa estará a reventar y Gandía estará a reventar porque, porque además con el impulso que se le ha dado también los jueves y los viernes lado de la tapa, es que es que un jueves y un viernes por Gandía están todos los bares y restaurantes a tope. Y hay que tener en cuenta que son muchísimos los restaurantes, los bares que se han sumado a ese, a ese menú, a ese menú del motor. Bueno, pues en referencia eh, rápidamente a la Semana Santa que dicen que si sí queda para camus, o si sí queda Pacabais, fásense la idea que eh, la del 2016 el 20 de marzo es domingo de Rams. A ver en qué es lo que pasa. 20 de marzo, domingo de Ramos. Pues habrá que tener un, los que sean falleros o falleras y cofrades, tendrán que tener el salón de casa con una ropa, con sí. los avíos y los otros para ir cambiándose. Que no, los conforme que que no, ha, mucho, no ha mucho, ya cayó así. Ya cayó, sí, ya cayó así. Y parlando del señor Pepe Chus, bueno, pues yo pensé, señor Villar, que está haciendo una, una tasca incomiable, ver que bueno, en la adecuación de los pasareles de la Plaza de Gandía prácticamente ya es una realidad. Han pasado de 0,80 a 1,80. Ya 2,40, es decir, que ya la gente ya no te que cremarse espouse, pero poder a nadar la olla. Mira, ahí hay un equipo extraordinario: Pepe Chus, Carlos Volta, el alcalde, que está muy encima de todo lo que ocurre en la playa, y técnicos y demás. Y bueno, pues han dejado una playa extraordinaria con, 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 con todo, como decíamos antes: con los siringuitos a pleno rendimiento, con los, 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 las oficinas de información a pleno rendimiento, con la, la Cruz Roja, que tiene allí dos o tres. Dos o tres dispensarios que están fenomenal con las pasarelas para que pueda la gente no, no tener que bajar a la arena cuando se cruza con alguien que entra, que puedan ir mmm, sillas de ruedas, que puedan ir los niños con las colchonetas y no tengan que quemarse en la arena. Y han, han creado también una zona de playa can, que bueno, que este, este fin de semana de Semana Santa ha sido una maravilla, porque la gente quiere ir con sus mascotas a la playa y quiere ir a las zonas determinadas para eso. Y, se acaba, y está tan limpia o más la playa can que la otra. Porque mmm, la gente que tiene mascota, la gente que es responsable que tiene mascota es bastante más responsable que mucha gente que a lo mejor tiene niños y los deja por ahí tiran los palillos de los polos, etcétera, etcétera. Eso en Playacan no existe y está siendo un referente para que mucha gente que quiere viajar con mascota, pues venga con mascota. Como pasó el año pasado y estaba un poquito lejos y nos cortaron el camino este año no. Este año el camino está el acceso está dentro de la playa de Gandia, lo han dejado muy bien, me han dicho, y bueno, pues ha sido los números han sido bárbaros este fin de semana también. Y a prove en remitir señor Pina porque yo tincara un veí en la en la platja que eh ell estiguaba eh, a Benidorm y ara ve a estiguar a Gandia simplemente per la per la playa Can, que és el que di el señor Villar. Esa gent està consciencià i vol tant a la seva mascota com al seu fill. Efectivament, i avui en dia hi ha moltíssima gent pues, que vol anar en la seva mascota a tots els llocs i, a més, és algo que ens diferencia de la, de la resta de les ofertes turístiques d'altres platges, i és que nosaltres tenim un trosset de platja, que és el que anomenem la platja Can, per a que tot el món pugui anar tranquil·lament amb les seues mascotes i a disfrutar d'elles i a banyar-se en la platja junt amb la seva mascota, i això és el que té que ser, és a dir, en definitiva, tenim que donar i oferir tot tipus de servicis per a que cada un trobi l'excusa perfecta per a vindre a la platja de Gandia. Mire, jo viatge molt per el món, conec molt de països, conec multitud de platges. Li dic jo a vostè que platja com la de Gandia no existeix en ninguna part del món. Sol es fa falta un grapat de persones, com la que tenim ara, que seu creguen i que luchen per defendre la platja de Gandia i posar-la a rebentar de gent, perquè no existeix una altra platja com la de Gandia en ninguna part del món. Una cosa tan bonica com la platja de Gandia no existeix en ninguna part del món. Ara fa falta el que tenim, un alcalde i un consellal de turisme de platges com és Pepe Chus i un alcalde com Arturo Torro que seu creuen i que ho luchen i que cada dia porten més gent a la platja de Gandia amb una oferta diferenciada per a que cada un trobi l'excusa perfecta per a vindre, per una raó o per una altra, a disfrutar de la platja de Gandia. Per tant, jo estic satisfet de la que, de la que possiblement siga una de les millors platges del món, que és la platja de Gandia. Ara, per fi, se li dona el rumbo adequat per a que pugui, que per a, per a que pugui generar moltíssima riquea per a disfrute de ciutadans de Gandia. Per tant, l'ho dit, ja acaba, tenim un excel·lent alcalde que es preocupa per el turisme la platja de Gandia i un excel·lent regidor com és Pepe Xus de la platja de Gandia. Vostè ha fet missió a Carlos Volta i tampoc podem oblidar a Olats és que quan, no, jo, quan hi, sí, vols, hi ha tècnics vols les coses fusionen. Hay, hay un equipo extraordinario, además llevan una línea eso sí, vuelvo a repetir, el señor alcalde Arturo Torres está muy metido en eso de hecho las competencias directas de Turismo son él que delega también en el señor Reig en temas que lleva coordinación de alcaldía y tal pero la verdad es que está y lo tienen clarísimo, igual que desde el primer año que se creyó En los conciertos, en el marco de las estrellas, hoy en día es una marca ya. Hoy en día hay productoras, promotoras, managers que quieren que sus cantantes vengan a Gandía. De por hecho, vamos a ver, ¿dónde se puede ver por 10 euros a Bisbal? ¿Dónde se puede ver por 10 euros a Orozco? ¿Dónde se puede ver por 10 euros las actuaciones que van a venir este verano? Y creo que van a anunciar en breve a otra superestrella. Pero bueno, yo pienso que ya es un referente. Eh, el primer año es tanto criticar y vino el tío... Jules es el que más discos, el latino que más discos ha vendido en la historia. Toños un referente para el pop de los 60 y de los 70, El año pasado vino Joaquín Sabina, vino Serrat, pero si es que vino, vino Stopa, pero es que nadie nada más se acuerdan de la Pantoja. Pues no señor han venido primerísimos. Ha venido Malú que ahora está rompiendo y el año pasado lo tuvimos aquí. ha venido Melendi, que está triunfando en Hispanoamérica y lo tuvimos aquí. Dani Martín viene de Hispanoamérica que está llenando donde va. Y yo no sé qué más quieren, que vengan los Rolling Stones, pues ojalá, ojalá. Ojalá, ojalá, que no sea que no sea el último concierto, ¿no? que no sea el último concierto que hagan en en España. Ve, cambiem de idea y ahora vamos a anem a parlar del hospital, porque una fantástica noticia y entrem en recta final, señor José, me queda 4 minutos. El eh, Hospital Nou prácticamente eh finalisat. a partir de sí ya ja s'obri un concurs de idees. Per a lo que era l'antic hospital que l'alcalde ja va dir textualment que voldria que arrancaren les obres d'eixe concurs d'idees al dia següent de que ja funcionaà el nou. Eh, esta és es una proposta que ja vienen realitzant tanto Arturo Torró, alcalde de Gandia com... el responsable de, de zona, en este caso el presidente de la Junta de Distrito, Guillermo Barber, porque era una demanda vecinal, claro. Eh, el hospital Francisco de Borja genera mucha actividad porque son muchas las personas que van allí. Y ese barrio no se puede quedar sin un generador de actividad como es el hospital. Por lo tanto, antes de tener el problema y tener el edificio vacío, había que pensar qué se puede hacer en ese edificio. Entonces, yo sé que han estado reunidos varias veces con comerciantes y con gente involucrada en la zona. Y llegaron a la conclusión de lo que mejor podían hacer es un concurso de ideas, no un proyecto, ¿eh? un concurso de ideas, a ver qué se quiere hacer allí. Los edificios del ministerio, el ministerio lo cederá al ayuntamiento porque habrá una zona de de sociosanitarios o crónicos, etcétera, etcétera, habrá algo que tenga que ver con el, con el mundo de la sanidad, pero claro, hay muchísimos metros, se, se, queda, se queda, es una manzana es enorme, enorme. súper aprovechable y está en el centro neurálgico del barrio Roche Corella. Entonces, este concurso de ideas, que creo que hay de tiempo hasta final de mayo, pues todo el mundo que tenga ideas para ahí, pues las puede plasmar en un papel y presentarse perfectamente, vecinos, eh, arquitectos, aparejadores, ideólogos, quien quiera se puede presentar, ...y Entonces, a ver, se llegará a una conclusión de qué es lo que se quiere hacer ahí para seguir dinamizando el barrio. Ojo, ojo, que ese barrio va a quedar la joya de la corona, la con el trinquet, con el, lo que se haga ahí y con el, la reforma que quedará precioso si lo hacen. Y al final me imagino que lo harán, porque la gente tiene que tener dos dedos de frente y darse cuenta que el parque San Pérez requiere una mejora sustancial. En este caso, el último minuto era usted, señor Pina. Eh, no más tañaría y en un duro. que ara hi serà la plataforma Salvem l'Hospital, o, o li estanyaria a vostè? A mi no m'estranyarà absolutament res perquè en aquesta ciutat, després de veure les locures de les gèrides nacionalistes tot és possible, però jo estic tremendament satisfet que l'alcalde de Gandia Arturo Torró faci tots els concursos d'idea que facin falta per a que els ciutadans siguin els protagonistes dels canvis de la ciutat. Què millor que, que siguin els ciutadans és que puguen expressar lliurement què és el que volen fer en l'actual hospital francès de Borja quan este passe a la seva nova ubicació. És a dir, és un exercici de llibertat i sobretot és un exercici de democràcia el consultar al poble què vol fer en les seues instal·lacions. En l'època del Partit Socialista i en l'època del Bloc Nacionalista Valencià mai ells van consultar al poble sobre res de lo que ells feien. Ells feien el que es donava la gana si t'agrada bé i si no tan bé. Ara, des de que Arturo Torros Alcalde sempre, com a mínim, es consulta al poble per a intentar consensuar en la medida de lo possible les coses que es fan en la ciutat, perquè la responsabilitat última és del govern, és a dir, és del Partit Popular i del seu de Arturo Torró, que per això tenen una majoria absoluta. Però no està de més, sinó que és una autèntica meravella el que pugan consultar al poble perquè el poble doni i el govern també puga adaptar-se a elles. Per lo tant, i ja acabe, des de que Arturo Torró és alcalde de Gandia, la llibertat i la democràcia està en el seu màxim esplendor. S'ha acabat ja, gràcies a Déu, la dictadura socialista i la dictadura nacionalista i Gandia viu ja, afortunadament, en la democràcia i en la llibertat que dona el govern del Partit Popular i, sobretot, el govern que presideix l'actual alcalde l'alcalde de Gandia, Arturo Torró. Bona nit, gràcies. Bona nit i un autèntic plaer estar amb tots vosaltres com sempre. Ha sigut un autèntic plaer i que passeu un bon fin de setmana i un bon, eh, en definitiva, un bon pont. Gràcies i bona nit. 30 segundos porque la noticia creo que me paga la pena, merece la pena, como diría eh, Maguelo, eh, 500.000 euros por parte de la Diputación para la adecuación del Polideportivo Municipal y 2000 200 euros para dos carreras de Benioff. Este señor Rus ni ha que hacer un homenaje. Lo dice Arturo Torró porque es amigo de él y lo digo yo que no soy amigo de él. Arturo Torró lo dice porque es amigo de él y es también su superior en la Diputación y como el presidente del partido a nivel, a nivel de, la, de la provincia de Valencia. Pero lo hizo con toda la razón del mundo. Tenemos que estar agradecidos, muy agradecidos a Alfonso Ruz y la gestión que está haciendo en la Diputación, porque ahora esos 500.000 euros pues van a servir a que el polideportivo de Gandía esté reformado, porque hace años que no estaba reformado ni los vestuarios ni las duchas, que da asco ir y verlo por, por la higiene que, yo, que todo ello conlleva. Y bueno, y dos calles en venido pa más que se van a reformar, si unas venían con el plan confianza, ahora dos calles gracias a al señor Rull a la gestión de la diputación, yo creo que es para estarle muy agradecido. Muchísimas gracias, señor Villar. Buenas nit, i a disfrutar de la fira de motor i de la fira d'abril, perquè qui no vol a borrista des de llavont no s'aporrista. Des de no. Bueno, estamos en un fin de semana inmersos en la vorágine de ambas ferias. Muchísimas gràcies per invitación. I a vostès, com sempre diem, són els que tenen la última paraula. Moltíssimes gràcies per estar ahí. Bona nit.